Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui dilluns 18 de març del 2024. El Centre Cultural Can Costa i Font de Taradell ha estat la seu escollida per l'Assemblea Nacional Catalana per portar a terme la seva Assemblea General. D'entre els diferents punts tractats, els socis han votat no presentar una llista cívica independentista a les eleccions del 12 de maig, però sí que han votat a favor d'unes eleccions al seu secretariat nacional. Els pobles rurals de la Catalunya central tindran més presència de patrulles de Mossos d'Esquadra a partir d'aquesta setmana. Així ho ha anunciat el conseller Joan Ignasi Elena a la presentació dels nous vehicles tot terreny que el departament ha incorporat. La voluntat del cos és millorar la seguretat i agilitzar la reacció dels Mossos en cas d'emergències. Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Osona una nova edició de la Ultra Clean Marathon, una cursa que uneix esport i cura del medi ambient. És la més gran de Catalunya i ha arribat a la seva 6a edició. Més de 300 participants de 49 equips hi han pres part i s'han recollit de l'entorn del Ter gairebé 1.000 quilos d'escombraries i residus de tot tipus. El Club Patí Voltregà Moventos Tern jugarà la Final Four de la World Skate Europe Cup, competició de la qual és el vigent campió i que podrà revalidar si guanya el Folònica a les semifinals i el vencedor dels Arjana Igualada a la final. Encara no hi ha seu per a la competició, però l'Igualada ja ha demanat acollir-la i s'espera que un dels dos clubs italians també ho faci. L'Assemblea Nacional Catalana ha viscut aquest cap de setmana una de les seves assemblees generals més tenses. L'entitat independentista havia de decidir a Can Costa i Font, a Taradell, si es presentava a les eleccions del proper 12 de maig a través d'una llista cívica independentista. L'opció preferent del secretariat nacional era concórrer a aquests comicis, però els socis de l'assemblea van decidir que no per una diferència de menys de 100 vots. No només això, durant aquesta trobada també es va decidir fer unes eleccions al secretariat nacional. L'Assemblea Nacional Catalana ha portat a terme aquest cap de setmana la seva Assemblea General. Ho ha fet a Taradell, al Centre Cultural Can Costa i Font. El gran centre del debat era la creació d'una llista cívica per la independència per presentar-se a les eleccions catalanes. Davant l'estupor dels dirigents de l'Assemblea, els socis de l'ANC es van decantar pel no per un centenar de vots de diferència. Tot i així, la seva presidenta ho va matisar. Entenem que aquesta diferència, tan poca diferència entre el no i el sí, és un no per ara. És un no en aquestes eleccions de 12 de maig del 2024 que s'han convocat precipitadament i amb un avançament electoral dels darrers dies. Es visualitza, per tant, aquesta opció de la llista cívica com una opció favorablement considerada per una gran massa de gent de l'Assemblea, de socis i sòcies, i real per molts socis i sòcies, i en aquest sentit és un clar avís als partits. Aquests resultats van fer pensar en una tensió interna dins de l'entitat independentista, un fet que Feliu es va cuidar de desmentir. Jo a l'Assemblea el que he pres és que no és un tema mai personal, és un tema de molts socis i sòcies i el que s'ha de fer és ser molt fidel a cada moment el que hi ha sobre la taula i en aquest sentit estic molt tranquil·la personalment i també orgullosa de l'Assemblea i de totes les seves gents territorials i del secretariat nacional que en tot moment han posat aquest debat sobre la taula i l'han afrontat, com he dit també en el discurs. Feliu va expressar que l'objectiu final és la independència de Catalunya i va dir que tombar la llista cívica per tants pocs vots no és un fracàs. La gent ho veu així, veu que realment s'ha posat sobre la taula, veu que hi ha hagut aquest repte també d'un avançament electoral en plena consulta, veu també que realment hi havia molt de matís en el tema d'aquesta consulta i molt d'escenaris canviants en aquesta consulta i vaja que el resultat també demostra un gran suport a la llista cívica. És veritat que ha guanyat el no, però per poquíssims vots, no arriben a 100 vots. Per tant, entenem que efectivament no ha de ser un dia trist perquè evidentment no és un dia tan content com si tinguéssim ja la independència de Catalunya sobre la taula, aquest serà el dia més content, tot l'altre és lluita,
que, evidentment, doncs, anem fent camí. Els socis de l'entitat també van votar convocar eleccions per renovar els seus representants. Del 14 al 18 de maig, el Secretariat Nacional de l'ANC tornarà a viure eleccions per definir si es mantenen els càrrecs actuals o si hi ha un canvi de rumb. El nou Secretariat Nacional de l'ANC es confirmarà en un ple constituent el 25 de maig a Vilafranca del Penedès. La Conselleria d'Interior té com a objectiu renovar com a mínim el 50% de la flota de vehicles del cos de Mossos d'Esquadra en els propers anys. En aquest sentit, el conseller Joan Ignasi Elena va presentar una part d'aquesta renovació aquest cap de setmana. Són els nous vehicles tot terreny que han de permetre un accés més fàcil als Mossos d'Esquadra a les àrees més rurals de Catalunya. D'aquests vehicles, 6 es destinaran a la Catalunya Central i donaran capacitat a les comissaries de les nostres comarques per fer patrullatges i vigilàncies als municipis i nuclis més petits. La Conselleria d'Interior ha estrenat aquesta setmana 62 vehicles tot terreny per reforçar el patrullatge als entorns rurals. A la Catalunya Central, molts micropobles, urbanitzacions i masies aïllades notaran un augment de la presència policial per incrementar la seguretat. Aquests cotxes tenen una càmera davantera i van equipats amb dispositius que permeten remolcar, retirar o arrossegar altres vehicles o elements que bloquegin passos o camins. La nova llei de ruralitats parla justament de la seguretat i parla de la seguretat i de l'obligació que té el cos de Mossos d'Esquadra d'arribar arreu del país i donar servei. Municipis doncs, que tenen molta extensió de territori, que tenen una realitat molt complexa, que tenen pocs mitjans econòmics i que no tenen policies locals i que Mossos d'Esquadra hi ha d'arribar. Per això és essencial doncs, que disposem de més mitjans, de més persones, de més agents, però que tinguem la capacitat d'arribar a tot arreu des del punt de vista tecnològic. El comissari David Boneta ha expressat que això ajudarà també a fer més fàcil la feina dels Mossos en entorns que són majoritaris al nostre territori, com és el món rural. A vegades els fets es produeixen en territoris o en zones molt complicades per l'accés. El fet de tenir aquests vehicles tot terreny amb tracció a les quatre rodes i de disposar-ne en més quantitat ens dona més agilitat en la prestació del servei, ens permet donar seguretat d'una manera més en el dia a dia, d'una manera més planificada i amb més qualitat, en punts doncs, que abans no hi podíem anar o teníem més dificultat per arribar-hi. Això no vol dir que no s'està fent, s'està fent igual, però teníem més dificultats. El conseller ha recalcat que aquesta inversió que s'ha fet, que arriba als 4,8 milions d'euros, ha de servir per treballar per tota la ciutadania del país i per reafirmar la consciència de la Catalunya sencera. Quan parlem de proximitat, de que policia és el teu ADN, de ser al costat de la gent, al costat dels veïns i veïnes del nostre país, hi ha una condició necessària, que és poder arribar a tot arreu. Perquè si no pots arribar a tot arreu, difícilment pots treballar per la Catalunya sencera. I s'ha fet una aposta molt gran en molts àmbits per la Catalunya rural. Perquè sí, perquè forma part d'aquesta Catalunya sencera i perquè no podem parlar de la Catalunya sencera si no parlem també de la Catalunya rural des de moltes perspectives. A la Catalunya Central hi arribaran 6 d'aquests vehicles, concretament del model Toyota Land Cruiser, equipats amb centraletes de comandament que permet transmetre i rebre informació des del centre de comandament i que dona molta autonomia als equips que els condueixin. La seva principal funció serà seguretat ciutadana, ordre públic, trànsit i resposta ràpida davant d'emergències. La Ultra Clean Marathon ha tornat a la comarca d'Osona per unir esport i cura de l'entorn natural. Aquesta cursa amb sortida i arribada a Vic i que ha transcorregut pels entorns dels rius Gurri i Ter ha aconseguit reunir més de 300 participants de 49 equips i ha estat a punt d'arribar als 1.000 quilos de residus recollits de les lleres d'aquests dos rius i també del seu entorn natural. A més, entre les inscripcions de corredors i les donacions realitzades, s'han pogut recaptar gairebé 20.000 euros que aniran destinats a projectes d'entitats sense ànim de lucre que lluiten per a la conservació del medi ambient. Aquest dissabte ha tingut lloc l'Ultra Clean Marathon, la cursa de plogging per excel·lència de Catalunya i que ha tingut lloc a Osona.
S'ha superat un any més en la seva 6a edició. Més de 300 participants repartits en 49 equips han estat els protagonistes d'una altra jornada magnífica pel medi ambient de la comarca d'Osona, alliberant del recorregut 984 quilos de residus de tot tipus, com ara un bidó de 19 quilos que l'integrant d'un equip ha transportat durant 6 quilòmetres, pneumàtics, llantes de bicicletes, pots de pintura i ferros, entre d'altres. Doncs estem més que contents, estem eufòrics, no? Més equips que mai, 49 equips, una vegada més aquí a la Plana de Vic, a la comarca d'Osona, amb aquest circuit magnífic, amb un temps doncs, que és una mica tapat, però acompanyat, perquè per poder-ho fer, doncs, també que no faci una temperatura extrema està bé. Estem molt contents i agraïts de poder demostrar que es pot fer una cursa sostenible, que es pot fer amb una causa ecosocial al darrere, i hem d'estar molt agraïts a tota la gent, a aquestes desenes de persones que s'han implicat a fer-ho, i com no, a l'organització. Des de la xarxa fins a l'Agència de Residus, a les regidories, l'Ajuntament de Vic, l'Ajuntament de Manlleu, els que fan de patrocinadors, els que fan d'ambaixadors i totes les persones que han fet aquest recorregut i l'estan fent, recollint residus, que al final ho fem perquè es pot demostrar que una cursa sostenible es pot fer i que el que és millor és que no embrutem la natura, que és un valuós tresor que tenim i, per tant, l'hem de cuidar. I també, per cert, una satisfacció haver pogut participar amb un equip de l'Agència de Residus i haver arribat tal com hem pogut aquí, molt content de formar-hi part. Les donacions realitzades pels equips inscrits a projectes de 25 entitats sense ànim de lucre del nostre país que duen a terme iniciatives a favor de la conservació de la natura han ascendit a 19.550 euros, la xifra més important en les 6 edicions d'aquest esdeveniment sostenible i solidari. M'ha fet molta il·lusió, després de tant temps organitzant aquest esdeveniment, poder-la córrer, no?, i poder fer un tram i veure realment com es viu des de dins i en directe. I és molt emocionant veure la gent que realment té moltes ganes de recollir, quasi baralles per recollir els residus. I la veritat és que veu gent molt motivada, amb molta implicació i moltes ganes de poder assumir aquest repte. Algunes empreses de la comarca han patrocinat equips que han corregut a la cursa, com Terradelles o Gerbau, també des de les escoles Badruna. Pues bé, pensava que estaria més cansada, però no ha anat força bé. I bueno, pues m'he trobat unes quantes rodes pel camí, que jo n'he agafat una perquè ja he pres a prou, però bueno, bé, ha estat entretingut. Ara una mica de descans i cap al següent relleu. És la segona edició que participem amb un conjunt de mestres de l'escola Badruna, i la veritat és que és una bona experiència. El fet de fer esport per un costat i a l'altre conscienciar tothom de la necessitat de mantenir l'entorn net i ajudar d'alguna manera a mantenir tots aquests espais en condicions. La cursa, que a més s'organitza de forma sostenible, vol presentar un model de gestió per a altres esdeveniments esportius que aspirin a ser alhora solidaris i sostenibles. S'aplica un pla de gestió ambiental seguint la guia de bones pràctiques en l'organització i celebració de curses i marxes per muntanya de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, com ara l'absència de cintes de senyalització en tot el recorregut, l'ús de garrafes d'aigua i aliments ecològics en els punts d'avituallament i els dorsals en teixit reciclat. I el Club Patí Voltregà Moventos Tern ha aconseguit classificar-se per segon any consecutiu per a la Final Four de la World Skate Europe Cup, l'antiga Copa CERS. Els de Sant Hipòlit van haver de patir de valent en un partit on defensaven una renda de 5 gols a Portugal. El Braga, que va ser rival dels voltreganesos a la final de l'any passat, va quedar-se només un gol d'empatar l'eliminatòria i portar-la a la pròrroga. El Voltregà no va tenir el dia i, tot i el partit espès, els blanquiblaus seran a les semifinals, on s'enfrontaran al Folònica italià. El Club Patí Voltregà ha fet un passet més cap a la revalidació del títol de campió de la World Skate Europe Cup. Els de Sant Hipòlit van haver de patir més del compte en un partit espès a Braga, Portugal, on els homes dirigits per Lluís Teixidor i Tudi Noguer van fer valer l'avantatge aconseguit al partit d'anada, però patint fins al final. El Voltregà no va tenir el dia. Uri Codony aguantava l'equip amb actuacions com el penal i el posterior refús, però el Braga aconseguia perforar la porteria osonenca quan s'havien jugat 5 minuts de partit. 10 minuts més tard, els portuguesos doblaven l'avantatge. El Voltregà hagués pogut marcar i tenir tranquil·litat, però ni Àlex Rodríguez ni Jordi Burgaia estaven encertats.
Mentrestant, Codony continuava mostrant-se ferm. Només començar la segona meitat, el Braga feia el tercer i creia en la remuntada. Els portuguesos necessitaven aixecar 5 gols. Àlex Rodríguez tornava per donar una bola aturada que hagués donat tranquil·litat. I a 5 minuts pel final, Víctor Hugo feia el quart del Braga per tensar encara més la corda. El Voltregà va haver de defensar el 5 contra 4 als últims instants i va tenir la sort i l'encert suficients perquè el conjunt portuguès no trobés porteria. El Voltregà jugarà la segona semifinal de la Final Four el dia 13 d'abril en una seu encara per determinar i el seu rival serà un altre dels clàssics europeus, el Follonica italià. A la final s'hi trobarà el vencedor del Sarzana Igualada. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Després de la publicitat arribarà el termòmetre dirigit i presentat per en Rubén Vázquez. Després serà el torn de la Montse Manent i el Targeta Taronja, el programa esportiu de la casa. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.